Gairebé 800 milions de persones passen fam al món, però plantar cara a la fam és a la teva mà. És a la teva mà sembrar solidaritat. És a la teva mà sembrar igualtat. És a la teva mà sembrar futur. Planta cara a la fam. Sembra. Col·labora amb Mans Unides. Truca al 900 811 888 o entra a mansunides.org.